Convidar a reflexionar és el que pretén l'exposició Cultura i Canvi Tecnològic, Patrimoni UPB, que s'ha inaugurat a l'espai N1 de la Biblioteca Central del Campus de Vera, amb l'assistència de diverses personalitats. La mostra, que podrà visitar-se fins al 27 d'octubre, està comissariada per Antoni Colomina i Beatriz Domènech, de l'Àrea del Fons d'Art i Patrimoni de la Universitat Politècnica de València hem volgut mostrar o fer una exposició on eh, totes les col·leccions i museus de, de la universitat estiguen, estiguen presents i els objectes, les obres d'art d'unes i altres col·leccions dialoguen en, ton, entorn a un discurs que té com a, eh, com a fil conductor la relació entre art, ciència i tecnologia. La mostra es distribueix en tres seccions. La primera, la bellesa funcional de la naturalesa. La segona, projectant camins i construint el món. I la tercera, el progrés tecnològic i els seus conflictes, on es reflexiona sobre el xoc entre el progrés científic i la vida humana. La última reflexió de totes és de quina manera aquest avanç tecnològic eh, ha creat també uns conflictes, especialment amb, amb l'obsolescència tecnològica, amb la huella, amb la huella eh, eh, ...que deixa todo este, este progreso... ...y de qué manera para que la especie no colapse... Ha, ...ha de continuar avanzando... ...pero de una manera sostenible. La exposición incluye objetos... ...de diversa sofisticación tecnológica... ...que dialoguen a peces de artistas... ...tan destacados como José María Iturralde. Yo me congratulo de que el hecho... ...de que estemos en la Universidad Politécnica... ...de que la nueva dirección... ...pues se preocupe tanto de establecer esos nexos... las relaciones con comitancias entre arte y ciencia, pues eh aquí se proyecten de con esta preciosísima exposición. La exposició Cultura i canvi tecnològic Patrimoni UPV, que ara pot visitar-se al campus de Vera, és un projecte amb potencial itinerant per a projectar la universitat cap a la societat.